Hola, hola, com esteu? Mireu, com ja sabeu, d'aquí uns dies s'apropa la diada de Sant Jordi i les tutores de primer hem pensat que seria una bona opció fer una manualitat molt xula. Què farem? Doncs farem el drac de Sant Jordi. Llavors, què necessitem? Una ouera, de les que tingueu per casa. Si són d'aquestes de dalt i a baix, així, millor. Si no, doncs amb una d'aquestes que són de 12 ous, com per exemple aquesta, bueno, la tinc tallada perquè l'he utilitzat, però aquestes que són així, que són de 6, les talleu a la meitat i ho poseu a sobre, vale? És el mateix, però si en teniu d'aquestes, millor. Llavors, què més? Unes tisores, com sempre. Pega, pintura de color verd, un pinzell per poder pintar, un rotulador de color negre, fulls en blanc. Si teniu fulls de colors vermell o groc o taronja, millor, si no, doncs un full en blanc i ho pintarem del color que vulguem. Sí? Bé, doncs va, comencem. Primer de tot, què hem de fer? Doncs la nostra ouera, li traiem aquesta part amb les tisores i la tallem a la meitat. Veieu? Perquè aquesta serà la part de baix i aquesta serà la part de dalt. I ho posarem així. Però això ja ho farem més endavant, no us preocupeu. Què és el que hem de fer ara? Doncs hem de pintar aquesta part i aquesta part, que jo l'he començat a pintar. Molt bé, ja tenim una part pintada i la deixem secar. I agafem l'altra part i la pintem també. Molt bé, ja ho tenim pintat i ara què hem de fer? Doncs deixar-ho secar. Anem a esperar una miqueta, va. Vale, mentre s'asseca la ouera que hem pintat, podem anar avançant. Llavors, què farem? Per fer els ulls del nostre drac, mireu, agafeu un paper en blanc i, si necessiteu, agafeu un llapis. I amb el llapis feu una forma. Jo abans ja n'he fet una, vale? Llavors, perquè els dos ulls siguin iguals, doncs agafo la forma del primer ull i intento que sigui més o menys, no cal que sigui exacte, més o menys igual. Llavors el que he fet en el primer ull ha sigut amb el rotulador negre, l'he fet com la part de dins de l'ull i fem el mateix amb l'altre. Més o menys. I ara això ho deixem per després. Vale, com us he dit abans, vosaltres podeu agafar, si teniu fulls de colors taronja, vermell o groc. Si no en teniu, no passa res. També podeu agafar un full en blanc i pintar-ho. O inclús us diria que podeu agafar un paper de cuina i si teniu pintures com aquesta, podeu provar de pintar-ho també. Però jo, per poder anar una miqueta més ràpid, aprofito que tinc aquest full i l'utilitzo. Sí? Vale, farem aquí. Doncs la llengua del nostre drac. Per fer això agafem el llapis i fem més o menys així.
ja ho tenim. També ho apartem. Tornem a agafar el paper en blanc, jo reutilitzo aquest per no utilitzar un altre. I què fem? Doncs podem fer unes dents al nostre drac, per exemple. Una així. Molt bé, què tenim? Tenim les dues dents del drac, la llengua i els ulls. Sí? Molt bé. Doncs ara hem d'intentar muntar el nostre drac. Anem a veure. Bé, la meva ouera encara no està seca del tot, però així us ho ensenyo, sí? Vosaltres espereu a que s'assequi. Mireu, agafeu la part de baix, que ho veieu que està pintada, i en comptes d'encaixar-ho, tireu un endavant. Així, que quedi així. Veieu que aquí es veu blau, no passa res perquè quan ho acabem ho podem acabar de pintar un altre cop, sí? Molt bé. Tenim aquesta forma, mireu, de cara es veurà així. Vale? Què fem? Agafem el boli negre, el rotulador negre, perdó, i veieu que sobresurt una part, no? Doncs de la part que sobresurt, aquí davant li fem dos cercles de color negre que seran el nas del nostre drac. Molt bé, un cop hem fet el nas, el que farem serà enganxar les dents. Sí? Agafem un paper per no embrutar i agafem la pega, li posem una miqueta de pega aquí i l'enganxem a la part que sobresurt una miqueta, així. Veieu? Vale. La llengua del drac se m'ha tacat una mica, però bueno, no passa res. L'he tallat una mica perquè era massa llarga, sí? Però podeu fer-la com vulgueu, veieu? L'he tret aquesta part. Llavors, li posem pega a la part de dalt, obrim una miqueta i l'enganxem. Així. I ho tornem a encaixar. Així. Molt bé. I falten els ulls, doncs el mateix. Girem, posem una miqueta de pega i l'haurem d'enganxar a la del mig. Veieu que hi ha una línia, dues i tres, doncs a la del mig posem un ull i l'altre. Mireu. Ui, que xulo! Mireu quin drac més xulo! Vosaltres, si voleu, quan acabeu, podeu passar per aquí més pintura verda, o si no, ho deixeu així, no passa res, perquè l'important és que de cara es vegi així superxulo. Sí? Bueno, espero que passeu molt bé la diada de Sant Jordi i que feu moltes manualitats, i si intenteu fer aquesta, podeu enviar-nos una foto, aviam com us ha quedat, sí? Vale, doncs moltes gràcies. Adeu!